Estem molt agraïdes de ser aquí, de debò, i de poder compartir amb companys d'ofici. Mentida de Teatre som una companyia de teatre gironina que, formalitzada així legalment el 2006, però amb una trajectòria anterior, perquè les coses no neixen de res, sinó que neixen d'algun post, d'algun lloc. Mentida de Teatre som la Meritxell Llanes i jo mateixa, la Cristina Salavià, com a nucli fort, com a empresàries d'aquest invent, però sempre hem treballat, des del 2006 fins ara, oberts a altres creadors de fora. Nosaltres som essencialment gironines, però ens hem entestat molt en rebre influències de gent que ens venia molt de gust de treballar, i una gran sort que sempre que hem picat a la porta alguns hem dit que sí, siguin autors, directors o altres companys, actors o actrius. I avui el que us volem ensenyar conjunturalment coincideix que en aquest mes d'octubre que som tenim dos projectes teatrals en viu. Un que vam estrenar la setmana passada dins el marc del Festival Temporada Alta, seria el nostre últim espectacle, que és després en parlarem, i aquest dimarts, és a dir, fa 2 dies, hem reestrenat el que l'any passat vam estrenar aquí a Temporada Alta, ara ho hem reestrenat i s'està veient a Barcelona en una programació de teatre, una programació estable. El que tenen en comú aquests dos espectacles, que ara us xifrarem així més de mica en mica, és l'autoria contemporània, que és una mica per on hem anat nosaltres tot aquest temps, i el que ens hem adonat des de l'any passat i aquest, que és en aquests 2 últims espectacles, és que a més tenen una altra cosa en comú, que és que l'espai on els presentem no són espais teatrals a l'ús, sinó que tenen certes peculiaritats. És a dir, estem una mica entestades en portar el teatre a llocs on usualment no es fa teatre. Aquest espectacle és un espectacle de creació. L'any passat ens trobàvem que no teníem diners per produir, teníem ganes de produir alguna cosa, i Mentidera és com casa nostra. Llavors el que aprofitem és per fer coses que ens vinguin de gust. Llavors, xerrant, buscant un tema per veure què ens venia de gust treballar, ens vam donar compte que sempre acabàvem parlant de la crisi. Tothom, no? Sí, bueno, el típic, no?, que anaves xerrant i que malament que estem i que no sé què, però vam dir, doncs ja està, parlem d'això. Després de moltes hores d'això. Llavors vam dir, doncs busquem una fórmula crisi per produir aquest espectacle. Una d'elles era que si fem en un espai que no fos teatral, ens estalviam tota la part tècnica, tot el tema de disseny de llums, infraestructura tècnica. Llavors, buscant espais, vam trobar aquest que és a la Casa Cultura de Girona, a l'últim pis, dalt de tot. Té un més allà a la Casa de Cultura. Sí, a més té un to molt decrèpit, que ja ens anava bé per la història també. La cuina aquesta que veieu és una aula de cuina que hi ha, que s'havia fet classes de cuina, que ara ja fa molts anys que no es fa servir, per tant està tota deixada, les aules no estan gens reformades. Llavors ens interessava molt l'espai aquest. Sí, la família. Cuida-la! I llavors el que vam fer va ser buscar 4 dramaturgs que volguessin col·laborar amb nosaltres, els hi vam posar un tema que era com ser feliç en temps de crisi, i ells sabien que havien d'escriure un monòleg de 10 minuts com a molt, 10 minuts i un quart d'hora, no sabien qui el faria, però el tema era aquest. I llavors ens van passar els textos i a partir d'aquí vam començar a crear. La idea també de l'Ambogoro era poder-ho fer en espais que no fossin teatres, perquè ens trobàvem que molts teatres no tenien diners per programar i a vegades fins i tot ni tan sols per obrir la porta del teatre i obrir les llums. Llavors vam dir, aquest espectacle es pot adaptar a qualsevol edifici, no cal que siguin pobles que tinguin una infraestructura teatral, si tenen ganes de programar el teatre. Però després d'això ja en parlarem. Vam triar 4 autors molt diferents entre ells, són 2 dones, 2 homes, 2 autores catalanes, un autor argentí i un autor valencià, una mica amb això que us deia la introducció de buscar lligams amb l'autoria contemporània, que avui en dia teatralment potser una de les potes més fermes que hi ha és aquesta dels dramaturgs. Per exemple, a Barcelona hi ha l'Obrador de la Sala Beckett, que és una gran escola de dramatúrgia, o aquí al Festival Temporada Alta s'ha vist amb el torneig de dramatúrgies l'auge i tot el pòsit que hi ha de gent que escriu. Llavors,
llavors xerrant també ens hem adonat que el problema que tenim en el teatre és que no tenim públic. No hi ha un públic acostumat a anar al teatre cada cap de setmana. Necessitem ampliar els clients, la via de clients, perquè pugui venir més gent al teatre. Llavors, pensant en això, a l'hora d'oferir això als ajuntaments, de programar, ens vam inventar una cosa que es diu el projecte Ungobor, que és oferim l'espectacle, però a part una activitat paral·lela, que s'ofereix a qualsevol sector que interessi l'Ajuntament. Tant pot ser la gent jove, com jubilats, com gent que estigui... Vull dir que qualsevol sector turístic, què més s'ofereix? De servei social, el que cada ajuntament consideri que pot beneficiar. I llavors l'activitat aquesta es tracta de fer una mica tot el procés creatiu que nosaltres havíem realitzat per crear un Gogoro, es fa en 1 hora i mitja. Però si la gent entén el procés creatiu que realitzes i llavors un cop van a veure l'espectacle també s'hi enganxen més, entren més en la curiositat de com has fet aquesta peça artesanal, una mica. Sempre l'oferim abans que es faci l'espectacle en aquell municipi, perquè la gent pugui viure aquest procés de creació tant artística com textual com d'interpretació, i en aquest cas és públic jove, que és el que bàsicament més ens interessa perquè és el futur. Doncs després teníem un descompte per anar a veure l'espectacle i veien allò que ells havien imaginat el dia que vam anar a l'aula, després veiem realitzats la nostra versió. I llavors, posteriorment, un cop vist l'espectacle, realitzem un col·loqui per xerrar de l'experiència global de tot el projecte amb Gogoro. Molt bé, i ara ja passaríem a l'espectacle que vam estrenar la setmana passada, aquí al Festival de Temporada Alta. També se sustenta sobre l'autoria contemporània, en aquest cas l'autor és Marc Artigau, i en aquest cas nosaltres el que hem fet és una coproducció, aquests lligams que sempre busquem per poder tenir més força i per poder tenir més capacitat. En aquest cas és una coproducció amb Antiga de Teatre i una companyia barcelonina que es diu la Ruta 40. Aquí, en aquest cas, el que ens condicionava, modificava, ens pesava molt, era l'espai escènic. Vam buscar un teatre vell que ja s'alrà, està en desús com a espai teatral, s'hi fan altres coses, i el que ens ha passat és que hem pogut estar allà assajant gairebé un mes, primer vam assajar en un altre lloc, i el que ha passat és que és una cosa absolutament feta a mida per aquest espai, que no és un espai, és un teatre italià, utilitzem la platea i altres espais del teatre, i per tant l'espai es torna evidentment un personatge més o condiciona totalment aquesta posada en escena, un espectacle que es diu El Balneari, per tant se pressuposa que el que volem explicar o el que ensenyem és un ambient, un espai, uns personatges, com veieu. Però també estem en un moment que... No, que el que volem fer és el que ens ve de gust, no? Ja sabem que amb això, almenys quan ens trobem un cop l'any o un cop cada 2 anys per fer una producció de Antiga de Teatre, tenim les limitacions que tenim, que acostumen a ser evidentment econòmiques, però no volem tenir limitacions creatives. I el que us deia al principi, hem tingut la sort que sempre que hem tocat a la porta d'algú ens ha dit que sí. Nosaltres hem pogut treballar 2 vegades amb un senyor que és en Rafael Esprejo, que és un dramaturg argentí de primeríssima fila, és actor i director també, i hem treballat també un parell de vegades amb la Rosa Maria Cerdà, una vegada com a directora i en el Gogoro com a autora, potser és una faceta més desconeguda d'ella, però que ho fa. I això va crear un teixit. Ara hem tingut la sort de treballar amb la Ruta 40, ens hem entès molt bé i sempre hi ha aquests feedbacks entre altra gent que també estan una mica en la mateixa tessitura.